Degut a l'atropellament que va patir aquest dilluns, la triatleta banyolina Carolina Routier està ingressada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Els fets van ocórrer poc abans de les 4 de la tarda mentre s'estava entrenant en bicicleta. En el moment de l'accident, la triatleta olímpica anava en bicicleta per la carretera GI-524, que uneix Banyoles i Olot per Sant Miquel de Campmajor, Mieres i Santa Pau, i va topar frontalment amb un vehicle a l'alçada del quilòmetre 30. Al lloc dels fets s'hi van personar 3 patrulles dels Mossos, 2 dotacions de bombers i del Servei d'Emergències Mèdiques, que la van traslladar al Trueta en estat greu. Malgrat que Routier ja està en fora de perill, l'atropellament li ha causat diverses ferides de consideració. Té múltiples fractures en costelles, en una clavícula, un omòplat i un pòmul, a més d'algunes ferides obertes. Precisament el dia dels fets, aquest dilluns, era l'aniversari de la banyolina, que complia 28 anys. Routier va ser olímpica als Jocs de Rio de l'any 2016 i és guanyadora de diversos títols estatals, a més de participar regularment a les sèries mundials de triatló.